Moltes gràcies, presidenta. Síndics, molt honorables síndics, moltes gràcies per les seves explicacions, diputats i diputades. Avui comentem en aquest darrer ple del 2023 els dictàmens, com s'ha dit, dels comptes generals del 20 i del 21 i instem a que el govern segueixi les recomanacions de la sindicatura. El primer que voldria fer és agrair a la institució la seva gran tasca. Vull fer-ho i vull posar-ho en valor des d'aquí. La Sindicatura de Comptes és la institució externa de control i fiscalització dels comptes públics de les administracions de Catalunya. És una institució imprescindible i els que formem part de la Comissió de la Sindicatura de Comptes podem donar fe de la seva tasca dia a dia. Avui venen a presentar un compte general, però és una tasca i un seguiment molt minuciós i molt acurat. I gràcies a això la sindicatura és avui una institució de prestigi i imprescindible. Això és mèrit dels síndics que tenim aquí i dels seus predecessors, i en aquest sentit els volem donar les gràcies. S'han guanyat la confiança, que és imprescindible per fer la seva tasca, i això només es guanya fent bé la feina. Dels informes podríem destacar, voldria començar amb dues bones notícies i transcendentals. Una que és com allò de quan els que hem fet el servei militar, allò que deien que se les supone, per molt que se suponga, ho hem de dir, els comptes generals reflecteixen la imatge fidel del patrimoni, i al final segurament és l'últim objectiu, com ho ha explicat el síndic, que de tota la seva tasca és poder donar opinió sobre això, i per tant s'ha de recalcar, no perquè se li suposi, hem de deixar-ho de dir. I llavors una qüestió, jo crec, també d'aquest període que s'extén 20-21, estem analitzant, però que va començar el 2018 i que efectivament segur que ha implicat un gran esforç de la intervenció general, perquè efectivament aquí hi ha una feina ingent per arribar-hi. Permetin-me des de Junts que reivindiquem també el conseller que ho era l'any en què es va tancar el compte general, allà on es va produir això, el conseller Giró. Per tant, efectivament, que és totes les tasques de consolidació que vostès comentaven. Bé, el treball per poder obtenir una consolidació total i efectiva de tots els organismes vinculats a la Generalitat, com dic, és una feina, s'ha explicat molt bé, que no es fa així, no es pot fer d'un moment per l'altre i que ha volgut coure-se a foc lent, però el 2021 certament va ser un any fonamental en aquest sentit, com s'ha comentat ja. Integren els comptes 205 entitats i, de fet, el 2022 es preveu ja completar-ho absolutament, o una consolidació comptable de les entitats també multigrup i associades del grup de la Generalitat. Sembla que allò desitjable, allò que s'havien proposat, podríem arribar-hi el 2024. En qualsevol cas, està clar que el 2021, per tot el que s'ha comentat ja aquí, és un any transcendental en aquest camí i, per tant, és, com deia, una bona notícia. S'ha explicat molt bé per part del diputat del PSC, els comptes consolidats eliminen operacions recíproques, agrupen els actius passius, són la suma dels estats financers i aconsegueixen la dada dels actius i passius nets i, per tant, mostren què és el que realment es té per cobrar, quins són realment els passius, quan realment hi ha la caixa, per llavors saber quins són els resultats. Per tant, és una eina imprescindible per prendre decisions, per comparar-nos, a vegades que ho fem, per no fer-nos trampes al solitari, per saber quina és la nostra posició, per treure indicadors, etcètera. Per tant, com s'ha explicat ja molt bé, una eina que no podem deixar de tenir com a administració. Els comptes del 2021 incorporen recomanacions que ja eren prèvies,
com provisionar saltos de dubtós cobrament i, per exemple, doncs, també altres recomanacions, com per exemple tractar la informació per primer cop de passius contingents que no estaven ben comptabilitzats, en concret, per exemple, els exemples dels derivats de la reversió de les autopistes C31, 132, 133 i d'altres aspectes que estan llistats i que poden accedir-hi tots els que els interessi. La veritat és que hi ha 25 observacions, 11 recomanacions. Aquí jo crec que hi ha de destacar les al·legacions que fa la intervenció general, allà on dona compte i explica que la major part són recurrents d'exercicis anteriors i que la majoria d'elles s'han produït millores i, per tant, ja es veu una voluntat d'esmena que nosaltres valorem en aquest sentit, tal com es perceben, molt positivament. 25 observacions, 11 recomanacions en l'últim compte, el del 21, que seria, diguéssim, el més recent que estem tractant, i una conclusió. Hi ha una conclusió, allà on més clarament es desprèn a la pàgina 10, l'últim paràgraf, que els llegeixo textualment. La Sindicatura de Comptes ha constatat la delicada situació financera a 31 de desembre pel que fa a les necessitats de finançament, ja que el romanent de tresoreria i el patrimoni net són negatius, l'endeutament financer és elevat i perquè existeix un volum important de compromisos de despesa adquirits. I també això es podria relacionar amb algunes recomanacions, com per exemple la recomanació quarta de les 11 que els dic que hi ha, allà on explica que entitats com CatSalut i la pròpia Generalitat haurien de contenir crèdit suficient per atendre les seves obligacions i que aquí hi ha una mancança. En definitiva, perquè tots ens entenem, estem parlant de l'infrafinançament endèmic per part de l'Estat amb Catalunya i el seu conjunt de tangibles i intangibles. Com els deia, això evidentment no permet que complim amb les competències que tenim per exercir i, per suposat, i sobretot no permet que ho complim tal com es mereixen els nostres ciutadans. Saben vostès que el darrer informe de la Unió Europea sobre l'índex de progrés social, Catalunya, tot i ser la quarta comunitat autònoma que aporta més, que genera més PIB per càpita, a l'hora de rebre recursos públics és la 12a. I, per tant, no es compleix el principi d'ordinalitat. I també, en conseqüència, som la 12a, segons aquest informe de la Unió Europea, en què l'índex de progrés social i benestar queda mancat. Per tant, Catalunya és un dels territoris que més aporta i un dels que menys rep. I aquest greuge històric l'hem tractat sobradament en aquest hemicicle. El meu company, el diputat Joan Canadell, en la seva intervenció en el darrer informe de la Sindicatura, explicava que eren 20.000 milions d'euros i gràcies a la feina feta per aquesta cambra durant aquesta legislatura, en el marc de la Comissió d'Estudi sobre el Deute Històric, no només podem constatar que hi ha un deute, sinó que aquest és inassumible, insostenible, intolerable, posem-li els qualificatius que vulguem. El deute públic aproximat en aquests moments és de 83.000 milions d'euros, 72.000 milions del FLA. Per tant, un deute que en absolut es pot atribuir a mala gestió, és una qüestió estructural, i és que Catalunya genera 6.000 milions d'euros en impostos, però tan sols rep per part de l'Estat 40.000 milions. I això, evidentment, genera immenses distorsions. Aquesta incoherència és urgent que la resolguem com a país i, per suposat, que reivindiquem l'eliminació d'aquest deute del FLA. La veritat és que voldria acabar dient que tot això afecta moltíssim a tots els serveis. Ara es parla moltíssim d'educació. Sovint, últimament ens estem comparant molt amb Portugal en qüestions d'educació. I potser ens hauríem de preguntar, sí, potser ens cal l'educació de Portugal, potser sí, per suposat ens cal el sistema de finançament de Portugal i l'autonomia que ens cal, sens dubte, després de llegir tots aquests informes,
de la sindicatura, l'autonomia que ens cal és la de Portugal. Moltes gràcies, presidenta.